El Consell Comarcal del Pla de l'Estany ha aprovat un pressupost de 12.282.000 euros per l'exercici 2019. Aquest pressupost suposa un increment del 4,5% respecte a l'any anterior. L'augment es deu sobretot a les despeses de personal i és que amb els augments de sous que es preveuen tant en el pressupost general de l'Estat com el del salari interprofessional, ha estat necessari també augmentar el pressupost del Consell Comarcal. Està previst doncs, que si en els pressupostos generals de l'Estat s'aprova aquesta puja del 2,5% i també doncs, hi va haver una revisió dels llocs de treball en el Consell Comarcal i també doncs, la possible pujada del salari mínim interprofessional. Tot això doncs, condiciona el pressupost del Consell que fa que augmenti doncs, aquest mig milió d'euros pràcticament. No? Pel que fa al capítol d'inversions, es destinen 140.000 euros. Més de la meitat, uns 75.000 euros, s'invertiran en serveis informàtics, nous programes i el seu manteniment. A l'àrea de medi ambient es destinaran uns 30.000 euros per la reposició de contenidors i per programes de conscienciació i informació, entre d'altres. El Consell Comarcal també invertirà en el centre El Puig per la compra de maquinària nova perquè pugui continuar donant servei als ajuntaments.